El 2019 complia 52 anys i vaig pensar que tenia que fer la primera revisió de pròstata. I bé, em van detectar el PSA alt, després em van detectar un nòdul, es va convertir en un tumor, és a dir, un diagnòstic que tenia un càncer de pròstata, i el tractament va ser una cirurgia, és a dir, una prostatectomia radical. Em vaig operar aquí a l'Hospital del Mar, amb l'equip del doctor Cecchini, departament d'urologia. I bé, us puc dir que ara va ser un cop en aquell moment, però us puc dir que ara porto una vida totalment normal, faig les meves activitats, com feia abans, activitat física, i aquí sí que us dic que l'activitat física és molt important perquè arribes molt més preparat en el moment de la cirurgia, en el moment del cop fort, que és la detecció del càncer, i després, una vegada per recuperar-te, el recuperes molt millor. I feu activitat física, de veritat, en aquest cas és importantíssim. També us tinc que aconsellar que us feu revisions a partir, jo diria, dels 50 anys o abans, però una revisió de la pròstata, no tingueu por, és molt important. Una detecció a temps d'un càncer et pot ajudar a portar una vida després, una qualitat de vida bona, però és molt important fer-se una revisió.